Vingué així al Nazaret a viure quan me casé i tenia jo 21 anys. Jo nasqué en la Parreta, allà en Benicalap. Després a mi a Marchalenes. I de Marchalenes al camí al cementeri. I del camí al cementeri al Nazaret. Que és quan conegui el meu home, me'n vingui al Nazaret. El seu home sí que era d'ací? No, tampoc era d'ací, però vivia així. Lo que passa que estava la germana de la meva sogra, vivia en el Grau. Caigué la finca i ella havia tingut un xiquet i quedà el quarto ese del xiquet. Y els bombers pujaren a agarrarlo. Entonces no tenía un anar. Y el home tenía una amiga, una chaboleta. Y la agarrà, li donà mitja chabola a la germana de ma sogra i a ell. Una amiga... Sí, i ja vist que... I jo coneguia el meu home, que també li passava el mateix, que tiraren la casa en guerra, i esta dona els arreplegà fins que trobaren una casa. I és quan jo coneguia el meu home i buscarem una planta baixa i l'arreglarem tota, i entonces la meva cunya li donà enveja i se casà 7 dies després que jo. A viure en la mateixa casa, la sogra en la mateixa casa. I tots vivien en la mateixa casa. 3 famílies. 3 famílies en la mateixa casa. Sí, i la germana de ma sogra pues, sempre estava en la casa, perquè com estava, tenia mitja caseta de l'amiga de l'home. I després ja me quedé allà al Nazaret, ells pagaven un alquiler i jo no podia pagar-lo perquè pagava la casa que vivíem. Mare meva. I entonces ells se n'anaren ja i jo comencé a buscar cases i me quedé esta. Però correguien 2 o 3 cases. El que passa que el meu home moigué molt pronte. Va fer ell i un amic de Marines, feren un xalet. I era un xaletet picotet. Al morir el meu home el vengué i és quan me compré este piso. Perquè ja, per què volia jo el camp? Sí, el meu home moigué molt jove. Ai, que desastre. Els seus apellidos, quins són? Els seus apellidos? Els meus? Sí. Maldonado. ¿Usted es Felisa Maldonado? Román. Román, vale, perfecte. Sí, Román. El Román és de ma mare, que era de Cartagena. Ma mare era de Cartagena, mon pare de Múrcia. ¿De Múrcia? Amigo. I d'allí ens explicaven la caminata que anava mon pare a festejar la novia. Mare meva. Sí, ma abuela vivia en Cartagena. Lo que passa que ma tia ja s'anà a Alacant i ma mare se'n vingué a València. Però l'abuela vivia allí, en Cartagena. Que era un home molt graciós, dient ells. Diu, Ramona, Jerónima, hazme una sardinica y que vengo a almorzar. Y se n'anà, y la dona li va fer la sardinica y un huevo. Y viene una veïna, diu, tu marido s'ha embarcado. Que venia un barco, estava un any treballant i guanyaven diners. Y la pobra se quedava despagada, bueno, pues se menja ella la sardineta. A l'any, justet, Jerónima, tu marido acaba de desembarcar. I agarra ma abuela i fa la sardineta i l'ou. I aplega ell diu, Jerónima, ya estoy aquí. Dice, anda, pues entra a la cocina y cómete la sardina que te se va a enfriar. Un any aguardant-lo. Un any, i li va fer la sardineta i aquell se queda mirant-la com dient, no me rinc ni res. Sí, era la família aquesta de ma mare. I de mon pare era de Múrcia. I vostè, l'any que va néixer, me lo pot dir? El any que nasqué jo, el 28. El 28,
que se queda ahí gravat, que són, ostres, és de munt d'anys, el 28 Que barbaritat, mare meva. de febrero. Clar, sí. Clar. Bueno, vostè ha viscut la guerra, se'n recordarà de guerra i... De xicoteta. Clar. Jo he passat molta guerra. Jo estava en l'escola, tocava les sirenes al refugio. Al refugio, clar. Sí. I en ma casa feren un refugio, però taparen 3 forats en 3 cases juntes. 3 forats, i si caia una bomba allí, no ens deixava dir dins a tots. I jo li dia a un veí que era major que jo era molt xicoteta. Claro, sí. Y le decía, Ramón, vamos al refugio a cenar, por si vienen los malos. Y me la mandó, y yo decía, si cae una bomba, nos tira todo. Sí, sí. Sí, tenían refugios así en las casas. Claro, sí. Yo vivía entonces en el camino del cementerio. Claro. Y allí hasta que me vingué así. A Nazaret. Claro. Así en Nazaret también había cosas. Després també vingué la Riuà, sí, en Nazaret. Clar. Perquè vostè quin any va vindre, sí? Quin any va vindre a Nazaret, se recorda? Ay, pues no sé, dels anys... Jo tenia entonces... 49. No? L'any 49, per ahí. Potser sí, per ahí seria. De la Riuà primera que va haver així. Sí, jo vivia així ja. Quan la Riuà jo vivia així. Ja era casat, ja tenia 2 xiquets. Au, mare meva! Ja tenia un xiquet i una xiqueta. Que se pujarem dalt al piso. Bueno, encara com, tenien piso. I tenia, jo anava a Marines molt, que sempre he anat, i resulta que tenia cigrons d'allí de Marines m'agradaven, en una bolseta de tela. Entonces, un xicón d'allí que estava en el piso, baixava pel corral, per les i agarrava gallines mortes i fent puchero. En esos cigrons. Mare meva! I el pollastre que ha ofegat. Mare meva! Això així en Nazaret. Mare meva, que barbaritat. Així passé la Riuà, passàvem, ma casa plegava fins allà dalt, tingueren que pujar al piso. Clar. I per això. I el xicón era un xicón jove, baixava, agarrava gallines mortes, ofegades, i jo, els cigrons, en una canyeta l'agarrava un home, que estava en un saquet de tela, i con això fem puchero. Mare meva. Hi havia un abuelet que feia, ¡qué bueno està! I no valia res, però bueno. L'home tenia fam. Pues sí, per totes coses ha passat així. Ja. Però el seu home, què treballava el seu home? Mecànic. Així a Nazaret? Vale. No, treballava en el Grau. Las empresas que están ahí al costado del río. Sí, vale. Era plomer, que estaba de bueno, el tema del mantenimiento. Yo después he averiguado que era de mantenimiento. Sí, ell treballava allí. Ell sempre treballava tot el dia allí. S'enduia el dinar i tot. Clar. I jo me n'anava a casa ma mare, a casa estava mon pare, ma mare muigué, i me n'anava. I la meva sogra no me volia. I li deia al meu home, la teua dona se n'ha anat tot el dia i no ve per ací. Diu, jo ja sé on està, abuela. Està en casa al querido. Y ahora per l'esprà está con el marido. Y hay que repartirse, claro. Y la abuela el miraba como si estuviera loco. Y ya que yo me n'anava a mon pare. Ma mare havia mort i me n'anava a casa a mon pare. I claro, i per el matí té el querido. I per la nit, per l'esprà, ja té el marido. I si entrava jo per allí i m'agarrava així, veritat que ja ara és pel marido, diu, tota sencera. Tota sencera pel marido. Pues sí. Mira, coses que passen en la vida. Sí. Bueno, I a escola va anar molt? A escola? Sí, a escola ni... Fins als 14 anys... Jo ni de xicoteta, tocava la sirena i sí, de l'escola venia ma mare al refugio. Tornaven a l'escola. Clar. Sí, jo. Era molt pilla per donar lliçó, perquè nosaltres no teníem llibres.
per estudiar. Clar, I la mestra se posava ahí davant en el llibre i jo llegia al revés. I clar, jo me sabia les preguntes, perquè jo feia la que me toca és esa i al revés la llegia. I aquell, la de davant no la dia jo, diu, la de l'altra de davant per si no se la sap. Si no se la sabia la dia jo i la mestra, ves, Felisa sí que lo sabe todo. Bona amisteta. Però jo llegia al revés, però sabia llegir-ho al revés. I jo d'aprengui molt pront a llegir, perquè m'agradava molt llegir. Novel·les, amigo. he llegit molt. Corín Tellado. Corín Tellado, Hombre. Va a canviar-li novel·les. Sabia ja els que havia llegit. llegia molt novel·les. I en l'escola ja li dic, me sabia la lliçó sempre, perquè no tenien llibre, nosaltres. Però el llibre que posava la mestra Aixina, jo llegia les lletres al revés. Primer me posaren en les monges. I una xiqueta que no tenia, sa mare s'anava a treballar, estava a casa. I passava una monja molt grossa i jo digo, mira, esta monja va comprar un nene. I la directora me tira al carrer. A mi cago en la mare. Y la Mariana digo, porque son unas descaradas, han tirado a esta niña y dice, y es mentira que va a tener un nene. Dice, es verdad, pero no se dice. Y entonces mamá le dijo, ahora es cuando me la llevo de verdad. Y me posé a la escuela del gobierno. Claro. Usted diría escuela antes de guerra. Después de guerra ya era mayor. Sí, Claro. antes de guerra anava jo a escola. Claro. I me sabia les lliçons així, llegir-les al revés. I com m'agradava molt llegir, però jo xicoteta ja feia calça, ja feia de tot. Ja veu. Sí. I els xiquets del carrer tots eren xiquets meus que es posava allí i les donava lliçó i no sabien llegir ni res, 3 i 4 anyets. Claro. Jo era molt xiquera, sempre tenia xiquets. Pues això, la vida meva ha sigut això. Després me casé, tinc fills, pues ja està. Claro. Vostè no ha treballat fora de casa? Sí. Ah, sí? Jo treballé molts anys en Vilarrasa, una fàbrica de tableros i de fer mobles. Treballé 5 anys allí en Vilarrasa. I les encarregats eren 2. I jo era Aliceta, me dien Aliceta. I l'amo un dia s'enfadà perquè estàvem cantant. Eren 4 o 5 xiques cantant. I va, Manolo, això què és? Això és un Bataclan? Diu, tu vols els tableros per les 5 de l'espre? Diu, sí. Diu, pues la Liceta ja ho ha arreglat. Quan canten és que estan treballant a pressa. Amigo. I li feia els tableros al tio. Mira, com ell ja s'acostumbra a això, i me dia Liceta, quan me casé me donà un muntó de diners. Home, ho hem d'agrair. Claro, un bon treballador, hombre. Preferir continuar, però... Ja estava la vida d'altra manera. Sí. Jo treballé 4 o 5 anys en Vilarrasa, que eren catalans. En l'època de treballar té una pensió. Clar, home, clar. Sí. Era això, que treballé allí, era proper de ma casa, del camí del cementeri. I anava. L'home volia que me quedara a treballar. I dic, no, que ara me case i el meu home ja no vol que treballi. I és quan me'n vingui al Nazaret a viure. Clar. Sí. Bueno, què hem de fer, això? I així en Nazaret on vivia? On vivien? El carrer de Baix. El carrer de Baix. Vale. El carrer de Baix, el primer puesto que posaren a viure. Clar, sí. Després visqué en una altra casa, després en un altre piso, i després va ser quan me quedé a este piso. Vengui el xalet, al morir-se el meu home, vengui el xalet i me compré este piso. Sí. I casar-se no se van casar així, se van casar allà? En ma casa, al camí del cementeri. En En el mercat de Jesús, en la iglesia aquella. Clar, hombre, mare meva. Allí me casé. I allí prengui la comunió jo soletes.
sense dir-li a ma mare, m'havia posat una bateta, i els meus germans eren 4 germanes, hi havia una modista, i se feien tratges ells, batetes, i a mi me feien el que sobrava d'elles. Però un dia ma mare s'enfadà, diu, haz una batita bien bonica per la chiquilla. I me feren una bateta. I la de sí, me n'ania el diumenge, me n'ania a camí de Jesús, arreplegui a la iglesia, estaven en cola en la comunió i jo prengui la comunió. Y me vaig a casa y mamá, yo ya he tomado la comunión. Pero hija mía, con esos vestidos blancos, eso es de disfrazarse. Con mi traje tan bonito, he tomado la comunión. Y prendí la comunión, sí. Ah, pues també era tremenda vostè. Sí, yo era bastante prou. Y mamá le digo, ¿y ahora qué hago? Digo, pues saca un puchero para que venga la gente, pero yo ya he tomado la comunión. Això també seria antes de guerra, pues? La comunió seria antes de guerra. Sí. Claro, perquè pues, en guerra va tardar la cosa a tornar. Sí, bueno, yo era muy... Se fueron a Marines Sí, en la guerra. claro. Y lo que pasa es que la guerra llegó allí a Marines y se tuvieron que volver. Claro. Mare meva. Sí, jo en marines ha estat molt. Jo soc marinera. Ma mare estava mala i mon pare l'enviava a marines. I després ma germana, quan acaba la guerra, les tiraron por rojas. Entonces ma germana diu, para coser aquí me voy a marines. Pues claro. I a marines feliç se n'anà una altra vegada a marines. Mare meva. Es que vivían al lado de bombas Shells. Buah, ja veus. Que eran Sí, veràs. I se tenien encanar perquè, clar, era un lloc de que Sí, era estratègic. Sí. des dels barcos. Mare meva. Sí, jo, en marines m'ha criat jo. Moltes vegades estava en marines. I bueno, i així, això és la vida meva. Després me casé, tinc un munt de fills, 4 fills. Molt bé, molt bé. Tu familia eres 5. Nosotros éramos 4 hermanas y un hermano. El meu germà se n'anà a Barcelona i posà allí una pensioneta i està en Barcelona. Se casà en Barcelona i ell està... Ahir parli en ell. Al final acaba en viure en Barcelona. Sí, ahir parli jo en ell. Però ja és major, claro, té 4 anyets menys que jo. 4 anyets, bueno, eso... I entonces, perquè a mi me deixaren els reis mon germà. Estaba esperando un muñeco y mon padre dice, ¿qué te le han dejado el muñeco? Y digo, ¿dónde está? Y me la enseñaron en la cuna, que l'havien deixat de reisos. Así que ese día no tingué muñeco, tingué el meu germà. Prou jaleo, sí. I ell viu en Barcelona. I nosaltres, ahir li parlien ell, però no, ara ja és major, ja són 80 i tantos anys, ara tindrà... 90 anys, sí. Sí. Clar. Y entonces ya soles no ve, antes sí que venía, pero ahora no. Y el fill, com ten 2 pensions allí i tot el jaleo, tampoc té ganes de dur el pare així. Hombre, amb tu faena, clar. Pues ya está. Pues per telèfon no se parlem. Pues sí. És l'únic germà que tenia, perquè lo demés eren germanes. Mira, I aprenien, de ben xicotetes aprenien a cosir i a bordar i a tot, no? Vostè va aprenent en casa, vull sí, dir. jo cosia i bordava poquet. Jo feia més punt de gancho. Ahà. Bueno, ja està bé, ja. Jo feia punt de gancho. Me sentava al costat de mi abuela y le decía, enséñeme a hacer calcetines, abuela. Y mi abuela se sentava ahí. Me decía, tenía la meva abuela, que era la mare de mon pare. Clar, sí. La mare de ma mare no la conegui, però la meva abuela de mon pare sí. Lo curioso es convivir en 3 familias en una casa molt xicoteta. Eso sería una vivencia molt forta. Mare meva, imagina't. Què? No, que vivies 3 famílies perquè en una mateixa casa. jo digui que me casava,
Sí. Y entonces ma cuñada li donen becha i s'ha casat 6 dies després que jo i se posa a viure amb mi, En la mateixa casa. en la mateixa casa. Després ma sogra, en la mateixa casa. Clar. Tenia un fill en la mateixa casa. Mare meva. I un net, que tenia una cunyada, s'havia quedat viuda i treballava tot el dia. De nit venia a dormir. I tots estàvem en la mateixa casa. Cuando recibíais a la Asunción, a la hermana de... A la germana de ma sogra Sí. era molt bona dona. I ja tingué també, el xiquet és quan tiraren tota la casa i se quedà en l'habitació, Mare meva. en el xiquet. El portaren així. I una amiga de l'home, ella querida o lo que fuera, una amiga, vivia en una xabola i li donà mitja xaboleta Mare meva. Mare meva. a la mare de... Y después cuando venían, ¿no? Que estaba borracho el hombre, El, iba a casa a... el que li donà era amiga, però bueno, lo que era, i aquella era sola. Li donà mitja casa a la dona d'ell, mitja De xaboleta, veritat? Claro, claro. Sí. mitja xaboleta. I aquella estava, i ella tenia 3 més, Sí, clar, i el clar. que havia tingut. Mare meva. I aquella pues, li donà la casa i era amiga o lo que fora del pare. El pare era un borratxín, a mitjanit es tirava al carrer i se'n venien a ma casa a tocar la porta. I jo li deia al meu ave, obri que està la teua família. S'havia tirat al carrer. Mare meva. Mira, Històries, coses que passen en la vida. Pues sí. Y en la casa aquella, las 3 familias, ¿cómo se organizaban? Pues cada uno en un cuarto, una habitació per mi, una altra per l'altra i l'altra per l'abuela i el fill padrí posaren 2 llits i allí dormien. ¿Y cuinaba algo para todos? ¿O cuinaban juntes? varias No, vegades? cada una se Cada una se feia... feia el seu menjar. Ahí no, en això no d'això. I que la meva cunyada netejava su trosset de l'habitació. A mi me tocava el trosset meu. I l'altre trosset li tocava a la sogra. Clar, clar. I un dia estaven allí, vingué el meu home i li digueren que pintara el tros de la cuina, de l'habitació, i l'home el pinta. I jo me n'ania a comprar. Pues la teua dona això no ho fa, no sé quantos. Quan jo llegué a predir a casa, diu, Felisa, a tu quan te toca netejar això? Dic, a mi mai en la vida. I el meu home fa, hòstia! Dic, això li toca a ta mare. Si no fa ta mare, que ho fas a la filla. Amén. La nora no té ningú dret. I aquell renegar, però se quedaren així, no? Jo netejava el meu tros, Clar. perquè el posar de moda ma cunyà. Ella, quan a la porta del seu quarto, el trosset el netejava. Jo netejava el meu, més gran, però el netejava. I l'altre li tocava a l'abuela. Sí, sí. Si no el feia l'abuela, que el fa la filla. Clar, clar. Hombre. I ja està. Jo sempre em va llevar bé. No renyit en ningú. I com era Massaret entonces? Seria un poblet... Un poble molt bé, n'hi havia unes tendetes que venien molt. Jo anava a una tenda que eren 2 germans i compràvem les coses allí i quan no podies te fiaven. I jo a vegades feia Sería al fiote. Así se compraban al fiote. al fiote. Y apuntaban y te... Sí, jo anava un dia, No había ni... Si no sé, apuntaban en un papel. Sí, sí, un papel. sí, jo anava i feia, avui no te pague, eren 2 pessetes o 3, i les apuntava. Però és que al costat posava 30 cèntims. Jo feia, això és el redi que me cobres? I decía, sí, jo feia, no sé cuánto, bueno, renegada. Anava un altre dia, tinc 2 pessetes, bevia. Com que quan passava 2 o 3 mesos, decía, Felisa, ja tens el jamón pagat.
El que me posava al revés, a part, Sí. era que pagava el jamón. Era la tenda de la casa era la casa del alcalde, sería. La casa del alcalde, Sí, claro. está ahí, donde está ahora un stand. On està l'estanc. Claro, sí, sí, sí. On està l'estanc. Así en la casa I, mayor. El alcalde de Nazaret que le dieron, sí. y después Claro, claro. yo tenía jamón y en Monfil se posaba jamón para almorzar. Y un chico le dije, ay, tu mamá es muy rica que tiene jamón. Ostras. Y al otro día le puse un entrepà. Mira si el chico de Guagaradí, que digo, no me lo como para enseñárselo a mi mamá. Pobre, Le puse un entrepà en jamón. Y yo pagaba el jamón a 6 pesetes, eran los 4 y así pagaba el jamón entero. Y era una tienda, bueno, se llevaban muy bien. Claro, claro. Era la época de las casetes de ¿cómo se llamaban? Las casitas de papel. Sí, las casitas de Estaban ahí, las tres chaboles de la ciudad del río. Claro. Y bueno, era un barrio així de molt d'això. No, pero así han pasado muchas cosas, pero bueno, ho han passat. Sí, sí. Jo he anat a la gimnàsia, he anat a tots els puestos. Que bé, que bé. Jo anava al bingo, Al bingo, claro. jugàvem al bingo, Hombre. sí, així s'ha passat molt bé. I quan era jove, quan se va casar, així hi havia algo per distraure-se o anaven a tenir que anar al grau a tot? No, així no n'hi havia, és quan es començaren ja els jubilats i és quan es començaren a fer el bingo i anàvem a... Molt gran el tema dels jubilats. Clar, mare meva. Aquí només estava el casino. Claro. El casino queda al costat del alcalde. De la, Sí. La tenda del alcalde. Sí, però després l'escola mateixa allà al costat estava... Els jubilats se feren dos despatxos, uns jubilats i els altres, però era igual. I els jubilats anàvem a jugar al bingo, a jugar allí a gimnàsia, allí feren també. Sí, fent coses. Bueno, pues tantes coses han fet. I han passat els anys. Mare meva. Han passat els anys. Ja meus fills són majors, ja s'entén, són abuelos ja. Ah, bueno, claro, hombre. Jo soc bisabuela. Ja, mos ha dit, ja. Tinc 10 bisnets. Mare meva. Bueno, quina alegria, no? I quanta joventut. Sí. Però bueno, mira, així estem. I quan va arribar així al barri, encara funcionava el llavaora per a la roba? El llavaor sí funcionava, sí. El que passa, jo anava a llevar al llavaor, però ma sogra dia que no, que això era una cocina. Jo feia, per què? L'àvia era corrent. Claro. Entonces no era cocina, llevaves allí la roba. Claro. Estaba ahí, bastante el mercat, allí enfront había un llavaor. Sí, Y ahí llevàvem la roba. clar. I si no, la seva sogra, si no llevava en el llavaora, on llevava? Pues en casa, en una ferraeta o algo, pero se llevaba mejor Home, clar. en el lavabo. Yo sí que anava. Ma sogra deia, eso es una cochina, perquè l'àvia, dic, l'àvia va corrent. Clar. I entonces no passa res. Perquè jo això m'havia acostumbrat en Marines, que en Marines jo llevava aixina. Jo era molt xicoteta i ma mare no podia llevar, sent ja. Quan no n'hi havia en el barranc, en el llavaero, me n'anava al barranc i sent jaeta jo llevava la cosa. I encara li dien a ma mare, però tan pequeña se fía. Digo, ahora verás la ropa lo bien que me la deja. Anava per Llenya, allí en Marines, jo me n'anava per Llenya, i uns costats en l'esquena, Mare meva. i anava i passejava, quan era el mont és alt, i quan era de rebaixaeta, s'assentàvem carregant la llenya i pa cavall. El meu cosí se ria de nosaltres, perquè no podíem baixar a peu, perquè caia. S'assentàvem i baixàvem, carregàvem. Els records més sapients, diguem-ne, són els de Marines. Ella té una visió lírica de lo que era la vida a Marines. Jo a Marines ha passat molt.
Que bé, que bé. Ara va una cosina meua en Cava Marines perquè feren un Marines nou i ara és de Marines en l'Are. I allí s'han quedat les terres, les olives, i una cosina meua, el fill, replega tot això i guanya diners. I ella va molt allí i està soleta. I me fa, ay, si vinieras no podrías subir a tu casa. Yo vivía a la última casa del monte. Ostras, eso está... Digo, ahora no subiría, digo, no te preocupes que tampoco voy a bajar. Però ella acaba perquè va el fill i replega tot lo de Marines, que feren un Marines nou. Que caigué una muntanya i matava 2 persones i entonces feren un Marines nou. I des de Marines se n'anaven. I ara n'hi ha poca gent. A vegades ma cocina Isa està soletes. Digo, ¿no te da miedo? Dice, no, yo me pongo, té un piset molt xicotet, en la terraceta, miro los montes y me voy a la cama. Digo, pues ala. En Marines també ha estat molt jo. Jo soy repartida per tot. En Marines ha estat jo molt de temps a més. Perquè ma mare, quan estava un poquet mala, mon pare a Marines. Que anava jo, que era la més xicoteta. I sempre estava. I agarraves un cànter d'aigua, te n'anaves hora i mitja al rincón a per aigua, perquè en el poble no n'hi havia. Mare meva, ostres, pues hora i mitja. Agarràvem el... Se anava caminant a Llíria, Ah, sí, jo. A tot això jo me marejava en els tramvies i en els cotxes. I quan tenia que vindre a València, anava a la plaça. ¿Quién va a Llíria mañana? Las dones, se va en autobús, no, yo no andando. Pues con usted me voy. A peu a Llíria. Agarrar el trenet és l'únic que no me marejava molt. Correcte, clar. Però plegava a l'estació de Madera, al pont de Madera, i d'allí al camí al cementeri me n'anava a peu. Tornava a peu a l'estació, agarrava el trenet i a les dones m'esperaven en Llíria a peu a Marines. 4 horetes. Mare meva. 4 horetes caminant. Que cames mesanetes tindria, mare meva. Cada les té, sí. Jo no podia pujar a un cotxe. Quan me posia a festejar el meu home, anava en tramvia, però jo no podia agarrar el tramvia, perquè a la segon parada tenia que bajar. I el meu home feia, hòstia, a peu. Jo dic, tu agarra el tramvia i te'n vas a Nazaret, que veníem a Nazaret. I jo aniré a peu. Quan plegué ja estic allí. I tu creus que te vas a deixar així soles? Pues vine a peu. I se'n veníem a peu. Jo, antes de menuda, així de matxoreta, m'han marejat molt. Avui no me mareja, però me marejava moltíssim. El tramvia era pujar i marejar-me. I els cotxes igual. I claro, allà de Marines, venia l'autobús de Gàtova a Marines. Ja veu, mare meva, que tot curvetes. I jo dia... I jo me n'anava a la plaça i claro, moltes anaven tacanyes que no tenien. Y decía, ¿quién se va a Llíria mañana? Pues yo, y se va en el autobús, una así, y yo. No, yo andando, pues con usted me voy. Y a peu me venía, y tornaba a peu. Y después me la al monte, cargaba un montón de llenya en la esquena y para cavall. Ha passat una vida molt... Un bon feix, però vaig mare meva. Molt d'això, però bueno. Sí, molt de treballar, sí. Sí, no, treballar no, anàvem a costals de leña. Mon pare feia, no hagas eso, yo compraré leña. Digo, déjeme estar, si yo voy muy bien. Y a tot això mon pare era sarier. Que era fer sàries al carbó. Jo li feia el fascar per cosir. Hombre! Vostè feia el fiscar, que barbaritat. Jo anava a plegar l'espart, que se punxava, tenies que anar en sombra. I jo li feia la cordeta. I l'espart era d'allí, també? De Marines. De Marines, Agarràvem l'espart en la muntanya. I jo feia, i les dones feien, a vegades tenia una veïna. Felicica, déjame una madeja de pescar
para comprar una sardinica. Mare meva. Y yo le donaba 2. Ah, yo te lo devolveré. Yo, ¿y cómo me lo va a devolver si mi padre se queja de que le hago demasiado? Perquè mon pare cosia les sàries de carbó. I Fent llata i fent de tot? jo li feia la corda. Clar, clar, clar. Y claro, les dones, una ama de jica, yo le donaba, te la devuelvo, no me la devuelvas, si yo voy por el parto. Ah, qué fácil. Y el esparto tenías que agarrarlo en sombra, en sol te punxava, però en sombra feies així un grapat. No sabia, no sabia. I per el camí, quan veníem d'haver-lo agarrat, anàvem fent cordeta. Jo feia molta cordeta. Clar, clar, clar. ¿Qué pasejaba? Y mon pare decía, no me hagas tanto que tengo que vender. Digo, pues gana dinero. I on venia les àries? Era els carbons. Antes era els àries de carbó. Antes les carboneries estaven plenes de carbó. I mon pare feia els àries. I cabassets pels llabradors. Clar, clar, clar. Tot això ho feia mon pare. Però venia només en marines o venia... No, ell estava en València. Bueno, en València. Ell, sí, en València era els carboners de València el coneixien Vale, tots. vale, clar. Ell li feia sàries. L'únic que li feia jo és la cordeta per cosir-lo. Clar, sí. Tenia unes agulles així de ferro Hombre, ja, clar. y cosían. Y yo le decía, no me hagas tanto, que me haces demasiado. Y yo, pues lo vende. I així la feia. És que al meu poble hi havia molts àriers, molts, però se n'anaven per l'Aragó i se n'anaven fins allà a Navarra a vendre cabassos i a fer sàries. No, mon pare, El seu pare no, clar. mon pare estava així. I Clar. feia les àries pels carboners, que antes era carbó. I cabassos pels obrers també n'hi feia. I jo li feia la cordeta, de cosir-lo. Sí. Había una chicona que era un poco mayor que yo, pero juntes. Sí. A ver quién gana más. Yo le guanyava. amigo. Jo li guanyava per pescar. Sempre li guanyava. Ai, que graciada, mare meva. Jo he tingut de tot, a fer de tot en esta vida. Ja ho veig, Sí. Aprendí a fer el pa, i jo feia pa allí en Marines, i li enviava a ma mare que m'ensenyava la fornera una coca molt bona. I totes les setmanes li enviava a ma mare una coca d'eixa. I així el forn també te deixava que anaven. Ella anava al forn. Claro. Jo ho feia al forn. Pastaria en casa i el duria a coure allí. Sí, Claro. feien la pasta en casa, quan estava bona anàvem al forn i feien els pans. I del pa que quan deixaven el banc, la taula aquella, del mig agarrava un grapat així i guardava. I feia el pa i el deixava que se fera. Claro. Però ni sac que havia agarrat, li posava ou, li posava oli i feia una coca que li l'enviava totes les setmanes a ma mare. Ai, que bo. Però sí que és veritat que el forn li saben anar a la gent a Claro, fer coses. sí. Pagar un poc de lloguer i ja està, però tu podies anar també a fer coses allí. Sí. Magdalenes i tot Sí, això. o sigui, pastaven allí també, vols dir? Sí. I després, així en València també ha fet moltes pastissets de moniato, de l'altre, ara ja no fa res. Ara ja és abuela. Després el que es veu preguntar de la distracció en Nazaret, jo crec que la distracció eren els veïns. Ja. Era una vida, jo us recordo la carrer baix, que era els veïns, les discussions i de tot. Però la vida era els xiquets. Claro, El carrer, perquè abans estaven en el carrer. Sí, Jo absolutament. soc de, bueno, vaig dir que tu també, la generació de la carrer. Jo crec. I els jocs de trobada, no, també, perquè anar al llavaor entre totes les dones també seria divertit. Sí, no, Que xerrar, no? Molt més que llevar en casa. sí, així. Claro. I els xiquets. Jo agarrava meus fills, els sentava en un banquilet en la porta, a cenar ahí, y no os mováis hasta que no acabéis. Cuando acaben de sopar, ya podemos jugar, ya, a jugar. Sí, pero el bocadillo iba por ahí. por todo Nazaret. Y feas bocadillos. Bueno, así tenían la mar també, la playa, que era una maravilla. Así a la platja, Hombre. sí. A veure, també
anirien. La platja anàvem molt a la platja. Clar. És que se Fem, llogaven, les taules i les cadires se llogaven. Sí, sí, sí. sí. fem, Ese dinar. fem allí moltes paelles. Jo tenia una amiga que alquilava traje de bany. Ah, Ella alquilaba el traje de baño. Y entonces yo andaba allí, pero allí fem una paella y allí menjàvem allí tots i tot. Era caragolar. I caragolars. Un dia teníem que rezar 33 credos Ui. anant per l'aigua i feren caragolar. Agarraren 33 caragols i anàvem per tota la bonilla menjant un caracol, uno, comptant. Després ja anàvem a la taula i menjàvem els que quedaven. Clar. I la platja d'ací era molt bona. A passar el Nazaret, La així. paella era molt bona, sí. Sí, així el Nazaret estava molt bé l'aigua. Molta fama. Ja veus, aquí no està. El mar azul, tot això. Jo moltes vegades no prenia el bany i les amigues feien, deus d'estar mala, algo tens que tindre. Me posava el traje de bany, me posava dins de l'aigua. Estic bona, però no m'agrada col·locar-me. Se marejaven. Ai, se marejava. Sí, però quan me dien, jo els peus sí, anava per allí i tot, Clar. però quan me dien, no, és que tu deus estar mala. Me posava un traje de bany, me posava a l'aigua en elles. Veus com no estic mala? És que no m'agrada. Així separaven una part de playa per les dones i part pels homes? O no se feia? No. No, vale. Així estava tot junt. Tot junt, sí. Això era més en el Cabanyal. Claro, hi ha puestos que se feien, jo no sé. Sí, però era en el dintre de lo que és l'hotel avui. Ja. No, però així el Nazaret Vale. era tot junt. I no hi havia ningú així al barri que li curara això dels marejos? No, Algú... el marejo s'ha tingut sempre. Ara jo pujo en cotxe normal, però de xicoteta, jo era xicoteta. Ara en casa. Jo xicoteta estava en l'escola i hi havia una mestra que me volia molt, era de la de les majors. Vamos a una excursión a la Malvarrosa. Y cridaba a mi madre, que me la llevo, y mi madre decía, ¿pero para qué quiere llevársela? Si se marea. Conmigo no se marea. Me abrazaba en el coche, me tapaba la cara, me tapaba todo, y me duía a la Malvarrosa. Ah, mira, qué maravilla. Qué Sí, bonito. era una mestra que me volia molt. Jo era la dels xicotetes. I ma germana estava en les majors, però ella me buscava a mi. I me duia a abrazar, me tapava la cara perquè no me marejara en el cotxe. Qué curioso. I anava en la mestra. Bueno, després posaren en l'escola una doctora Oloriz, en Marxalenes, Sí. que jo m'apuntí, ma cosina s'apunta al corte. Ajá. I una amigueta meua i jo s'apuntarem al solfeo. Ah, I resulta que sempre que se pagava un poquet, Ja. però sempre que anàvem a pagar sempre estava pagat. uy, qué sort, Nosaltres no pagàvem. I era que el germà de la xiqueta esta era el que apuntava que pagava i mos posàvem nosaltres que havíem pagat. La meva cosina no era de corte. Ella, ma tía, hacía, no, mi hija tiene que ser modista. Jo no m'agradava la modistera, jo m'agradava altres coses. Entonces, ¿usted domina el solfeo? Que va, que anàvem allà al solfeo, però no fèiem res. Era, pues, apuntàvem, cada un. Claro, sí. Jo no. No, coses d'elles no fem, però estàvem apuntats i anàvem, era una amigueta i jo, anàvem a pagar i decía, ya han pagado. Y yo le dije, ¿a qué? ¿Quién ha pagado? Con que se enteraren que era el germà, que mos ponia que havien pagat. I nosaltres anàvem a la paraeta i se compraven caramelo. Pues claro. Era molt poquet el que se pagava, però bueno. Sí, no pensé. Això en l'escola de doctor Oloriz, de Marxalenes. Jo he viscut en Marxalenes també. I en guerra, quan eren les bombes, en la mateixa carrer meu, hi havia una fàbrica de bombes. Claro, sí. I per el corral n'hi havia una altra.
Y entonces ma mare se n'anà al camí al cementeri amb una amiga i alquilar una casa allí. I bé, entonces se n'anàrem al camí al cementeri a viure. Perquè allí tocava la sirena i t'alçaven muetes i tot al carrer, no te deixaven els soldats quedar-te. Allí bombardejarien de tot, clar. Allí dones que eren dones ja majors i se posaven algo per damunt, però al carrer no les deixaven dins de casa. I ma mare estava ja enfadada i és quan se n'anà al camí al cementeri a veure una amiga i alquilar una casa allí. I ja visquerem allí. Jo ja d'allí ja vingui a Nazaret. D'extremo a extremo. De punta a punta, sí, Sí, totalment. Pues bé, bueno. I els fills, els va tindre així a casa o en alguna comare? Van ser a casa? Els fills En casa. el tingui en casa, l'últim el tingui en la clínica. Ja, clar. Claro. El més jove el tingui, però estos els tingui en casa. I l'altre és perquè me posaren por, però mira, agarri i me n'aní al Mercat Central a peu d'ací i del Mercat Central torni. I s'aní me posi mala. Quan aplegàrem a la clínica, perquè m'havien enviat ja el metge a la clínica, a la que me ponen a mirar-me, diu, corriendo, ponerla ahí, que ya están haciendo. I naix que mon fill Ja enseguida. havia fet la faena abans I en casa d'arribar. com ho feu? Eh? En casa com ho feu? Igual, la casa teníem, la comadrona. La comadrona d'ací del barrio. Una comadrona que teníem destinada. Clar, clar. I venia i els teníem en casa. Però l'últim va ser que ja era molt d'això i tingui 4 dies en la clínica. I me se l'enduien totes les enfermeres, perquè naixqué de 5 quilos i pico. 5 quilos? Mare meva. I totes les enfermeres li compraven una tovalla i se l'enduia a passejar per tota la clínica. Estava criada, quasi. Clar, clar. I això és el menú que tinc. Ai, senyor. Pues sí. I la comadrona d'ací feia visites abans i després, això? Feia un poc de seguiment de... Sí, però no vivia així. Anàvem on ella tenia la comadrona, anàvem Anàveu fora on ella tenia l'això, els 3 fills que tingui, anaves a casa. Bueno, a la seva... Allí citaria la gent. Anàveu al principi i al final, ja està, no n'hi havia més. Sí, i quan me posava mala venien i com, gràcies a Déu, ha tingut espart molt ràpid. Després no se moria. No, és que la comadrona venia i jo ha tingut espart les 4 molt ràpid. I la comadrona feia així, esto está hecho ya. Me deixava el crio i se n'anava. Així nasqueren tots, els ha tingut molt bé. I l'últim és que m'enviaren a la clínica perquè jo estava ja molt major o no sé què. I el tingui, quan estava en reconeixement, em diu, llévasela corriendo que esto están haciendo. Li digueren al meu home, vingué una veïna amb nosaltres, diu, sientes, Pepe, que ara ja ens avisaran. Y antes de sentarse le digo, esa señora ya ha tenido un niño, ya va a su cuarto. Ostres. Que sort. Sí, jo els tinc molt bé. Que bé. I on estava la clínica? A quina clínica van anar? No sé, al clínico, al clínic, que antes no n'hi havia cuartos, primer era una tira de camas aquí y una tira de camas. Una sala gran. Sí, y había una dona que tenía 2 chiquets. Y decía, ¿qué hago yo con estos 2? Yo digo, rífelos. Alguien se los quedara. Y el meu, com naixqué tan gran i tant d'això, els enfermeres venien, l'un l'agarrava, se l'enduia. Al ratet venia l'altra enfermera, se l'enduia. Jo no el tenia mai en el llit. Perquè se l'enduia i
tenia que ir els 3 dies i era festa i me donaven pels 4. Mare meva. Ha passat de tot. Ja ho veig, ja ho veig. Dice, de todo un poco como en botica. Però vostè té molt d'humor, té bon humor. Sí, jo sempre tengo. Hombre, això també és... Sempre tengo bon humor. Ja ho veig, sí. Sí, una vegada una diu, se posa a parlar para reñir, diu, ¿tú quieres reñir? Pues déjate estar, riñe ya y vete a hacer puñetas y ya no vuelvas más. Y digo, no, yo no quiero reñir, pues entonces, ¿para qué estás haciendo? Jo m'ha llevat, sempre ha anat bé en totes. No ha renyit en ningú. Això és molt bonic, sí senyor. No ha renyit en ningú. Ha tingut veïnes de tota classe i no ha renyit en ningú. Bueno. Bueno, sobre la Riuà, com ho van viure això? Perquè van tindre ajuda fàcilment o va ser una cosa... O sigui, va patir molt, no ho sé. Pues la Riuà a plegar a l'àvia hasta allà. Mare meva. Jo tenia entonces 2 xiquetes soles. I s'apujarem al piso de dalt. I és quan tenia cigrons de marines. Això perquè m'ho escoltava antes, sí. I això és el que fem el putxero. Dels pollastres morts, doncs fem putxero. Ja veu. I quan poguérem baixar al carrer, la tenda estava allà on està l'estanc, que era una tenda. Sí. I feia, agarreu el que vulgueu, com està ben banyaet, i agarràvem verduretes i fèiem putxeros. Mare meva. Això va ser... Això va ser molts dies de fang, no? Sí, fang n'hi havia molt, per netejar les cases, estaven plenetes. Mare meva. Oi, ma casa plegava fins allà. Que barbaritat. I era molt de fang. Però bueno, ho passarem. Què han de fer? No n'hi havia cotxes. Clar. Que el cotxe va ser molt problemàtic. també. Buah, molt, clar. Van quedar molts Un tapó. estancats. Sí, en tapó. sí. En aquest moment no hi havia cotxes. No, sí, L'any 57... així, així va ser molta òbvia, però així en els accidents no n'hi hagueren molts, perquè no n'hi havia cotxes, no n'hi havia d'ells. Una amiga meua, No se sap molt clarament la gent que va morir, Ja, ara no sí que ho sabem, però en aquest moment diuen que són tants, però no se sap molt bé. No se sap. una amiga meua se'n pujà al terrat, Sí. però ella soles en l'home, estava embarassada. I allí en el terrat tingué el criu. Ostres! Mare meva. Mare meva. L'home va ser el comadró. Clar. Ai, pobreta, mare. Ja és complicat, perquè va estar a més bastant Sí, quan pogué baixar, anaven al metge i tot. Però moltes coses. En guerra, quan l'àvia, també, a ma casa no se podia entrar. És quan en una paleta agarraven els cigrons, l'altra baixava 2 pisos pa cavalls i agarrava les gallines mortes. I fent putxeros i tal. Després, quan obrigueren la tenda, que estava tot banyat, agarraven verdura i ho mesclaven tot i fent putxeros. Hi havia un abuelet i feia, ai, que bo està! Pobre. tindria fam. Nosaltres no menjàvem quasi res, però ell sí, que bo està! Perquè si va vindre l'exèrcit a ajudar, i no sé si ajudava molt o poc. Pues no, ajudaren poquet. No. Ja després una se netejava la casa ja tirant arena i tot. Repartien, no? Eh? També repartien algunes coses, no? Ens van dir que igual el retor tenia ahí coses que havien Sí, enviat. però poquet redonava. I en el pont se posaven la gent a mirar les tirades. Venia uno del pont i volia entrar dins i s'abraçava a un arbre d'allí d'entrar i la fuega l'àvia. Mare meva, me cago en la mare. Ai, poques bromes, clar. Sí, i després ja vingueren per el pont, vingué fins al metge que jo duia xiquets, vingué a buscar-me. I yo le dije al meu cuñado, dile a ese señor que es el médico que yo voy.
y le preguntaba, dice, sí, vengo a buscar al señor Felisa. ¿Le ha pasado algo con los nenes? Dice, no, están todos bien. De todas las maneras, que los traiga a mi casa, que yo los visitaré. Bueno, home, En la ría. que se preocuparen, està molt bé, clar. És bonico. Pues mira, ja. Moltes coses han passat. Ostres, sí, han passat. Han passat moltes coses. I ara ja està tot. Ja està tot acabat. Què han de fer? I a fregar panxes i això ha anat vostè A on? a fregar panxes, a que li feren massatge per a mal de panxa? No, Ha anat així? no, sí que n'hi havia una dona, però jo no he anat. Jo no he Té anat. bona salut. I al metge tampoc anava molt. Que bé. Bona senyal, això. Sí. I Sara tampoc va molt al metge. Ja, ja. Lo que me toque me tocará. Pues sí, claro, hombre. Dice, Només ha passat dos malalties fortes, no? El tema del càncer de mama i el tema d'una pancreatitis. Ostres, Era passat, no? ha passat, Que bé. bueno, Està forta. sí. Bueno, me tallaré un pit. Ja. Porté un pit tallat, pero... Porque es que me diga la médica, si quitamos lo malo, bueno, el meche, le dije, puede volver. Yo dije, pues quítalo de cuajo y que no vuelva más. Y yo no tengo un pit. Sí. Pero doní de mamar a 4. Mare meva. A 4 fills. Sí, senyor, sí. Mira, ja ha passat tot I això. festes, quines festes feien, així, en el barri? Sí, Els desemparats? la mare dels desemparats, les festes, sí, i balls fent i tot això, però com qualsevol puesto aquí, igual. Ja. Estan les de la iglesia Clar. i... Vostè no ha sigut clavariesa ni res d'això? No, jo no, clavariesa no. Ni fallera? I fallera tampoc. Però jo he anat en les falleres i he anat a les clavarieses, però jo no m'ha fet. Molt bé. I a ballar sí que anava? A ballar, bueno, a ballar feien, hi havia un corral que feien ball i jo anava en el meu home a ballar. I una nit el de la tenda, que tenia molta confiança, diu, Pepet, vols que ballin la teua dona? I aquell diu, bueno, balla un ballet. I a la que vaig a ballar, les bragues me se trenca la goma. Me cago en la mare. I jo dic, me poso a ballar i me cau la goma. I havia una cosita allí tancada, me col·loqué allí, me llevé, me posé en la bolsa que isquia a ballar en aquell. I ballé un Joaquín, molt bé, i després dic, ala, ja te la torne. I el meu home diu, ala, pues ja se queda en mi. Era un ball així, un puesto que es fent. No, i en la falla ballaves, també. Tocaven la música i ballaves. Després jo, quan me quedé viuda, pues m'apunté als jubilats. I estava en els jubilats, després excursions, a fer moltes i tot això. És que era jove, tenia 54 anys. Mare meva. Molt jove, molt jove. Sí. Que barbaritat. I me n'anava a excursions. Claro. I primer no eixia, però estos m'amenaçaren que si no eixia, que se'n vindrien tots a ma casa a viure. Dic, això sí que no. I entonces me n'ania als jubilats i m'apuntí. I es comencé a anar a excursions, i allí a ballar, allí, i bé. I anar a excursions, a fer moltes. De totes maneres, abans, el tema d'estiuetjar, anàveu a un poble. Se llogava una casa en un poble. Sempre va anar al cura, a restaurar i tal, això te'n recordes molt. Sí, anava tot això. Anàvem a molts puestos.